a la 53a edició de la Fira del Llibre de València, presentant Diàspores, paraules i geografies de l'exili, de Josep Ballester, finalista Premi d'Assaig Mancomunitat de la Ribera 2016, que ha estat publicat per Edicions Bromera. Josep, benvingut. Diàspores, un llibre que posa en valor l'exili, per no oblidar que tots som exiliats. Sí, en certa manera és això, és a dir, és una espècie de cartografia o tatuatge, si vols dir-ho així, contra l'oblit i sobretot contra l'oblit de la gent exiliada, però ja no només físicament, per motius polítics, socials, econòmics, no? Sinó fins i tot per a la gent que està exiliada i a voltes des d'un punt de vista interior, no? Que hi ha molta més gent de la que pensem, que viu exiliada fins i tot en la seva pròpia ciutat. Què troba el lector dins d'aquestes diàspores? Què diàspores parla? Perquè hi ha un ventall d'autors molt grans que tu parles, que els recordes constantment, que ells també siguen en exiliats. Sí, un poc el que comentava, és a dir, faig un recorregut per tota una quantitat d'autors, però no sols escriptors, majoritàriament sí que escriptors, però de tot tipus, artistes, que han patit l'exili en la seva carn, com deia, des del punt de vista interior o des del punt de vista exterior, no? Fa un moment estem parlant de Sándor Márai, no? Sándor Márai havia d'estar, no? Però no només ell, sinó que, és a dir, el nostre, ja mos posem així, el nostre senyor Lluís Vives, sí, va ser un exiliat, o vull dir, el mateix, la majoria dels... Blasco Ibáñez, que també en parlen, no? Però no només autors valencians, sinó de tot tipus han patit. I sobretot un poc és per a mostrar que ens oblidem d'això, l'ésser humà, i sobretot els europeus. Com pot ser que ens oblidem després de tota la història del segle XX? Però ja no només això, sinó en els últims mesos, vols dir quasi anys, però ja en els últims mesos, el cas de Síria, que vam tancat les portes, els governs han girat i s'han posat espalda a les persones, això no hauria de passar mai, cosa que no la gent, com sabem, no? És a dir, la majoria de la gent sí que està disposada a refugiar. Per què? Perquè en qualsevol moment pot ser un exiliat, i això crec que és el pitjor que el pot passar, perquè un exiliat al final acaba sent invisible. Invisible per molts punts. Invisible tant al lloc de procedència com al lloc de destinació. Sí, sí. Encara que sí que aporta a la destinació, fa una aportació cultural molt gran. No oblidem que, per exemple, en la cultura d'Amèrica Llatina, la importància que té els exiliats espanyols del 36. Totalment, fins i tot recordem el Premi Nobel García Márquez recordava que aquell català que el va, aquell català exiliat, que tenia una llibreria que el va ensenyar i li va mostrar, és a dir, la feina que han fet els exiliats fora, però des de sempre, és a dir, grecs en l'època de l'Imperi Romà també passava igual, és a dir, sempre, és a dir, l'exiliat perquè fuig, però sobretot el que vol és viure com a mínim, vol viure però sobretot en certa dignitat, com tots sabem, de vegades quedar-se pot costar-te la vida o viure en unes condicions totalment nefastes. També apareix per el llibre Xenius. Sí, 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 perquè Xenius, en el fons, en la cultura... També era un exiliat? Sí, a veure. Sí, en el fons és un exiliat de la cultura catalana. La cultura catalana té certes manies, com totes les cultures, però certes manies, és a dir, un d'ells va ser Xenius i un altre va ser Josep Pla. Josep Pla mai li van donar el Premi de les Lletres Catalanes. 30.000 pàgines d'obra completa del senyor Pla, d'uns nivells diferents, però és a dir, d'una qualitat important, mai li van donar. Per què? Perquè es va dir que havia festejat en el franquisme. Xenius va festejar totalment en el franquisme, com ho sabem, però va ser per molts motius. Per el seu ego, però també per no saber entendre un moment determinat una persona que s'havia inventat pràcticament la cultura en un moment determinat, va ser el gran, no podem dir, patum de la cultura catalana, és a dir, la parten, una persona en molts mèrits, la parten totalment i el defenestre. I ell un poc com a venjança contra els seus i la seva cultura, però no és l'únic, Vull dir, els valencians també hem tingut alguns així, és a dir, aquestes coses passen tot un poc de la seva cultura. Jo el que intento és defensar a Xenius en els escrits que va fer en català, que eren realment plantada, realment importants.
un exemple, Senius, un exemple d'aquestes diàspores, paraules de geografies de l'estil de Josep Magister, llibre que presentem així a les 53 edicions de la Fira del Llibre de València, obra finalista al Premi d'Assaig de la Mancomunitat de la Ribera Alta en el 2016. Josep, un plaer, com sempre, parlar amb tu. Moltes gràcies, gràcies a tu. Gràcies per portar aquestes diàspores i reivindicar aquests autors i aquests exilis exteriors e interiors, aquests exilis que porten sempre tots en la vida, no? Èxit en el llibre i se trobem en una pròxima edició. Molt bé, moltes gràcies. No, però el que tu dius... Que...